Va començar a jugar amb bol a Sant Esteve de Palautordera a l'edat de 9 anys i avui és el president del club. En Juli Gómez va jugar a Divisió d'Honor amb el Granollers durant 5 temporades i va contribuir a l'ascens de l'equip de Santa Maria de Palautordera a la segona categoria nacional. Paral·lelament a l'handbol d'elit ha entrenat a molts equips, fins al punt que als 18 anys portava 9 categories diferents al Vilamajor. El 1992 li van detectar una esclerosi múltiple que no se li va desenvolupar fins a 6 anys més tard. La malaltia l'ha deixat en cadira de rodes, però tot i les limitacions que comporta, en Juli no s'ha desvinculat mai de l'esport base. Era una de les coses a fer, no? Un dels puntals, diguéssim, per tirar endavant. Era un dels puntals que, a veure, jo només havia fet handball, llavors, pues, estar en el món del handball, des d'aquí també podíem sentir útil, per dir-ho d'alguna manera, doncs, desenvolupant aquesta feina. I era una tasca, doncs, que havia fet sempre i que sí que és més dificultós a l'hora d'expressar-te en cadira que no se n'hi vas, no? Però bé, també t'adaptes i busques fórmules d'arribar als receptors d'alguna altra manera. Aquest és el primer any que no fa d'entrenador, ara s'ocupa de la gestió del club, però sense deixar mai de trepitjar la pista. El club d'handbol de Sant Esteve compta amb 19 equips, 250 jugadors i 25 entrenadors. En 3 anys han nascut 6 equips i el sènior masculí s'enfronta amb els seus rivals a la Lliga Catalana Antonio Lázaro, 3 categories per sota de la Divisió d'Honor. En Juli té molt clar quina és la fórmula d'èxit. Mentre es fan les coses ben fetes i a poc a poc, i intentant fer-les bé i posant entrenadors que tinguin cura dels seus nens i que sàpiguen el que fan, més que, evidentment, que tinguin el títol, doncs també ens intentem fornir de professors que tenen que veure amb el nivell pedagògic, perquè és una cosa molt important, creiem. I fins ara tenim la sort que estem nodrint de gent bona. A Sant Esteve de Palautordera, l'handbol és un esport molt arrelat, seguint la tradició de tot el Vallès. Una gran part dels nens i nenes sanestevencs practiquen aquest esport per davant del futbol o el bàsquet.